Moltes famílies de Formentera conserven el costum de fer les seves herbes digestives. Avui entrarem a Can Coves, una de les cases on encara fan la frígola i les herbes seguint la collita i les receptes tradicionals. I també veurem com a molts turistes els agradaria trobar aquest producte al seu país. El licors Marí Mayans va néixer a Formentera l'any 1880, però l'elaboració de les herbes i la frígola ve de molt abans. A moltes cases de la Pitiusa del Sud es manté la tradició de fer-les i molts turistes no desaprofiten l'ocasió per tastar-les. En aquesta casa de Formentera varen començar a produir-se l'any 1880 els licors Marí Mayans, actualment els més reconeguts de les Pitiuses. Joan Marí Mayans va començar a vendre garrafes de frígola entre els sillencs. Prova d'això és aquest document que certifica que la família d'en Pec Campanits va llogar aquestes terres a la família Marí Mayans, no és així? Bueno, sí, segons m'han contat, sobre l'any 1880 pues, Marí Mayans va llogar uns terrenos en el meu abuelo per poder edificar una casa, aquesta casa, i fer una distilleria. I ho tingueren llogat durant uns anys i varen portar endavant aquí aquest negoci pioner, no? Sí, sobre l'any 1920, segons el document aquest, varen tornar a entregar el terreno i la casa pues, a la meva família, com ja havien acordat el 1880. I vostè, que és d'Escaló, ha sentit a la gent gran parlar d'aquesta història? Sí, pues aquí Marí Mayans sempre s'ha parlat d'ell, de que va triar aquesta zona d'Escaló per veure que hi havia aquest portet. Ell va fer el moll que existeix per poder pues, exportar-ho a Eivissa. I després ja, degut a la seva comercialització que tenia cap a Mallorca i les altres puestos Barcelona i València, pues, ja es va trasladar a Eivissa perquè era més fàcil l'exportació des d'Eivissa que no de Formentera. Les dificultats d'importació i exportació a Formentera varen fer que Joan Marí Mayans traslladés el seu negoci a Eivissa. Tot i així va ser una bandera del seu temps, ja que va vendre frígola, ja que a cada casa pallesa es feien les seues pròpies herbes. Ara anem a veure com aquesta tradició encara perdura a la casa de Can Coves. Són 23 herbes el que fa servir. Sí, sí, sí. I ara en falten per agafar-ne 3. Sí, bueno, pinyes, en falta poder agafar salvi, donzell i herba lluïsa, que no l'hi agafava encara. Que ja està un poquet seca perquè, claro, se té que cuir ensumat i ja ha passat una mica. Que aquest any vos heu anat. Vos hem despistat una mica, sí. Vos hem despistat. 5, 6... Ara ja anem a fer les herbes. Les altres ja les tenim cuïdes. Per fer mesclat la meitat de dolç i de sec, el mescla aquí dins i així és més fàcil, si no, has de posar mitja botella, llavors mitja botella més. L'important de les herbes és que no han de ser aparells. Perquè, bueno, jo m'ho ensenyaren així. Si poses ginebrons, en poses 3, si és una botella més petita, aquestes són de litre, poden posar 5, però mai 4. 3. Les pinyetes és molt bo per constipat, fer saigo de pinyetes. I això encara hi ha gent que ho fa, eh? Aquesta. La ruda, diuen que és bona per mal d'orella, fonoll. Si tens un nene petit i li dones mamà i te fas aigua de fonoll, segur que fas molta llet. Sí, sí, això per experiència. Aquestes herbes totes són de Formentera, menys estil, que és, aquí no n'hi ha. Que és un arbre molt polit, que l'he vist a Barcelona, però aquí no n'hi ha. Que aquest costum de fer-li les herbes ho esteu fent en família, hi ha aquí 3 generacions, vosaltres voleu aprendre, no?, a fer-ho? Sí, cada any sempre venim a ajudar una mica, a recollir herbes, que és molt divertit, i així s'aprèn i no es perd el costum. Com ja hem posat, tenim totes les 23 herbes, ara hi posarem senís. I ara t'he de deixar macerar, pues, hasta que tingui una mica de color, llavors agafa color. Quan se veuen? Bueno, sí, són molt digestives, perquè com que tots són herbes medicinals, després de dinar en l'estiu amb un cubito, queden molt bones. I en l'hivern sense cubito també el lleves fred. Ara ho han d'eixar reposant uns mesos abans de degustar-les. Nosaltres anem a veure com saben unes que ja han estat macerades. En aquest restaurant de Formentera també fan la seva pròpia producció d'herbes. Després de cada dinar o sopa posen una ampolla perquè els turistes i els clients la provin. Anem a veure què els hi sembla. What do you think? Què penses d'aquesta beguda? És el millor que podem beure durant tot l'any. M'agradaria poder-les
comprar a Alemania la propera vegada. Està bo perquè és casolà. Sí, està fet especialment a la platgeta. És el millor de tota l'illa. Del que pots veure a Formentera, crec que és el millor. Gràcies, disfruteu les vacances. Salut per les millors herbes de Formentera.